autoritats, convidades i convidats, veïnes i veïns, en festes respirem els instants, vivim els moments amb alegria. I damunt és que els disfrutem tots ells complidament i els gaudim cada dia. I avui ens reunim un any més en este marc incomparable per a viure un d'eixos moments amb alegria, per a celebrar la gala de proclamació de la reina de les festes i de la seva cor d'honor, l'acte amb el qual fem el tret d'eixida oficial a les festes patronals d'aquest any 2023. Sigueu tots benvinguts i benvingudes a esta velada, al llarg de la qual vos assegure que s'anem a emocionar moltíssim amb les 8 protagonistes i màximes representants del nostre calendari festiu. Unes festes molt esperades, molt desitjades, unes festes molt especials en les quals apostem un any més per fer poble, compartint diversió i, com no, també convivència. En primer lloc, anem a omplir el nostre escenari d'elegància i de joventut, donant la benvinguda a la jove que ens ha representat a totes i a tots durant els últims 12 mesos i que, com estableix la tradició de les nostres festes, aquesta nit ha de passar el seu regnat a la senyoreta que el passat dia 5 de maig va resultar elegida reina de festes 2023. Així que, sense més dilació, donem ja la benvinguda en l'escenari a la senyoreta Marina Javaloyas Iborra, qui puja a l'escenari acompanyada de l'alcalde d'Almussafes, el senyor Toni González Rodríguez. Ja preparats, hem de presentar seguidament davant tots vosaltres, davant tot el públic i de manera oficial a la reina de les festes 2023, la senyoreta Maria Baldoví Navarro. I va ser Maria i també la seva família i les persones que més l'estimen, que més la coneixen, les que es van a permetre conèixer a molta més profunditat, descobrir a molta més profunditat a la nostra reina amb el vídeo que anem a projectar a continuació. Sí que fa molts, molt de temps que jo volia ser dama. Jo veia les dames per ahí i deia, mira que guai, m'agradava molt, la veritat. Arriba un dia que tant la meva germana com el meu cunyat vingueren a casa i mos digueren, pues, està en camí. Tot el que li demanes teu fa. És una xiqueta que té molta confiança en tots, tant en son tio, en sa mare, en son pare, en la cosina, en sa tia, en tots, així és que molt bé. La meva cosina, des que jo vaig néixer, ella sempre ha estat al meu costat i sempre ha sigut una persona que ha estat apoyant-me, tant en els bons moments com en els mals. Sobre els 6 anys vaig començar, tant en ballar com en dolçaina, i a partir d'ahir ja no he parat. Té amics allà on va, és molt, molt, molt familiar. O sigui, ella és com un llop però un xicotet. O sigui, som pràcticament iguals i se portem superbé des que som ben menudes. Sempre t'apoyarà, penses el que penses i facis el que facis i sempre estarà amb tu, sempre. Tu vas ser una sorpresa per a nosaltres quan ella va dir que era dama, però ho agarrem tots molt a gust i a disfrutar el que se puga. Se coneguem la majoria, per no dir totes, des que som ben menudes. I jo crec que s'han recolzat totes des d'un primer moment
I jo crec que farem d'aquestes festes unes festes inolvidables. El dia de l'elecció va ser... Uf, va ser... Em fica la pell de gallina encara. La veritat és que ella sempre diu, per favor que no me traguen reina, per favor que no me traguen reina. Jo dic, pues estàs en el pot, quina és que... Ahí estàs, si te trobes reina ho assimilarem conforme puguem i ja està. Que ja volia ser dama i jo li vaig dir que perfecte, que jo estava super emocionada per ella i estàvem les dues super contentes i només m'ho va dir, és un que me va vindre un pressentiment de que ella anava a ser reina. I li vaig dir, pues, és que este any vas a ser reina. I quan Marina tenia que treure el sobre, diguérem, Maria ha ficat el paper doblat. Si no està doblat, ja sap ben segur que no és ella, però si està doblat, tenim una oportunitat. I, bueno, i quan digué el nom de Maria, explotàrem en una immensa alegria. Reina de les festes per a l'any 2023, Maria Baldoví Navarro. El que més estima del poble és la cultura que... O sea, fa molt bona cultura de la nostra comunitat valenciana i les tradicions. Jo vaig estar en tot. On ella vaig, jo vaig estar en ella. I sempre apoyant-la i pel que necessite jo estic ahí. Tenim ja tot controlat i tot bé. Ara només volem disfrutar tot el que se puga i ella que ho disfruta més encara i ja està. I en les amigues, les companyeres que té. Les festes del 2023 les vaig dedicar sobretot a la meva família. I també al poble, però més a la meva família, que són els que ho fan possible. Un encant i una dolçor. La senyoreta Maria Baldoví Navarro, la nostra reina 2023, que representa a Dansaires del Tramuser i que puja acompanyada de son pare, Vicente Baldoví Ferrer. Rebem-los amb un fort aplaudiment. Imposa la banda a la reina de les festes 2023 i l'alcalde, com no, li fa entrega d'un ram de flors. I ara sí, queda proclamada oficialment reina de les festes d'Almussafes 2023 la senyoreta Maria Baldoví Navarro. Donem les gràcies al senyor Vicente Baldoví Ferrer per la seva presència. No vol baixar, Vicente, o sí? Vol quedar-se? Però no, de moment va baixar. Maria, lògicament, sí que se queda, perquè, com establix la tradició de les nostres festes, darrere de la proclamació hem d'acomiadar a la jove que durant l'últim any ha ostentat el càrrec de regina de les festes d'Almussafes. Marina Javaloya Siborra finalitza ara i ací, en aquests moments, el seu magnífic regnat. I és clar que volem escoltar-la abans d'acomiadar-la. Així que, quan vulguis, Marina. Bona nit a totes i a tots. Fa ara un any, en este mateix escenari, vaig ser proclamada reina de les festes d'Almussafes. I ahir va començar un estiu per a mi inoblidable, ple de moments meravellosos que vaig tindre la sort de compartir amb la meva família i amics. Haver representat el poble d'Almussafes ha estat un autèntic plaer i la meva cor d'honor i jo hem disfrutat al màxim de tots els actes del calendari festiu. El comboi de festes va tindre molts moments especials, encara que per a mi un dels més emocionants va ser l'acte de la presentació, que marcà l'inici del meu regnat i que avui marcarà el de Maria, a qui desitja que el disfrute tant com ho vaig fer jo. Tota aquesta aventura no hauria estat possible sense el recolzament de tota la meva família, i en especial dels meus pares. Des d'ací voldria agrair-los tot l'esforç que han fet perquè foren les millors festes que haguera pogut viure.
Vull donar les gràcies a tots els veïns i veïnes que durant el 2022 han gaudit amb mi de l'agenda festiva, perquè al cap i a la fi, fer poble és fer comboi. Esta nit passa el testimoni a Maria, qui de segur gaudirà d'unes festes per recordar i a qui desitja que les visca intensament amb la seva cor d'honor. Abans d'acabar, agrair a l'Ajuntament d'Almussafes la seva confiança i el seu recolzament durant tot el meu regnat, del que esta nit m'acomiade oficialment. Molt bona nit i visquen les festes d'Almussafes. Com no, agraïm la intervenció de Marina, qui va baixar de l'escenari acompanyada de son pare, Nacho Javaloyas Piles. I a la que l'alcalde, lògicament, va lliurar un ram de flors. Un fort aplaudiment per a Marina, que ens ha representat tan dignament durant l'últim any. Arribats a aquest punt, cal omplir aquest escenari d'una major esplendor amb la presentació oficial de les 7 senyoretes que integren la cor d'honor d'aquest any, a les quals la regina de les festes els imposarà la banda i l'alcalde es lliurarà un ram de flors. I anem a presentar a la primera dama de la nit amb el següent muntatge audiovisual, en el qual també ha participat la seva família. Som un poble que acollix molt a la gent, que sigues, o sea, sigues d'on sigues, eres d'ací, eres d'allà, sempre vas a estar acollit ací, no importen ni els teus apellidos ni res. I el meu home al final me fa, diu, che, pues, per què no li posem el teu nom? Diu, perquè això no és un nom que siga molt, que n'hi ha que molta gent que li diuen Blanca. Jo dic, vale, però una condició, que si el segon és Xicó, li direm Vicent. La meva relació amb la meva germana ha sigut, pues, què te puc dir? Amor-odio. Sempre estàvem renyint, a voltes pegant-nos abraços, donant-nos amor, pues, un poc de tot. La meva família té moltes coses, però avorrida no és. És una persona que no deixa indiferent, perquè té com una xispa que el que fa és que t'atrapa i, no sé, estàs com volant en la relació, perquè és com molt simpàtica, te fa estar en un entorn molt bo. Empatitza molt per tots, és una xiqueta molt, molt agraïda, allà on la volen tots. Aunque esta es que yo diga porque sos la mare, pero es aixina. La falla a la torre siempre me ha acompañado en toda la meva vida y espero que os siga acompañando siempre, porque yo, para mí, les falles son la festa més esperada durante todo el año, son les falles y para mí son la meva vida. Es muy perseverante y te les ideas muy claras. Es una chiqueta que te les ideas muy claras. Que a voltes me dona lliçons a mi. Ma germana i jo, la veritat és que no tenim secrets, tot ho contem. Recordo del viatge de Disneyland París, que va ser un viatge especial, on anaren tota la meva família i tots. Parle per mi i per totes les meves amigues, estem molt il·lusionades. Anem a estar en ella a tope, anem a anar a totes les festes, a tot el que faci falta i a passar-se-ho bé i que disfruten, la veritat, que se mereix. Tot el món, tot el poble d'Almussafes disfrute de la mostra alegria, disfrute de tots els actes, perquè la veritat és que hi ha molts i tot el poble d'Almussafes pot acudir a ells. La meva germana és molt especial. No és normal, és única. Estem tots en una pinya, tenim moltíssima il·lusió, moltíssima il·lusió. I de veure la d'ella, que té un comboi. Els abuelos, per exemple, m'agradaria que haguessin estat, però per desgràcia, pues no han estat. I també la meva tia Isabel, que a ella li feia molta il·lusió.
y sobre todo dedicarle a ellos, porque yo sé que ellos desde el cielo nos están mirando y quieren lo mejor para nosotros. Donem la benvinguda en l'escenari a la senyoreta Blanca Fuentes Albors, presentada per la Falla La Torre, que puja acompanyada de son pare, Fravi Fuentes Boix. Van a lluir en aquestes festes, van a representar a tot el poble. Maria l'imposa la banda a Blanca. I ara sí, Fravi va acompanyar a Blanca al seu lloc. Aplaudiment al pare, que ho ha fet fenomenal. I continuem coneguent a les guapíssimes joves que enguany ens representen en les festes. Endavant el següent muntatge audiovisual. Todo eso ha sido posible gracias a toda la familia que siempre me apoyen en todo y siempre me donen molt de suport. Y sobre todo las abuelas, que son las que siempre todo para la meva neta. Mare es muy dolceta, es muy buena chiqueta, es muy pacífica, es un cielo. Mi chica es un cielo. Quan era xicoteta era molt bona xica, ella dormia, menjava bé, no feia de parlar, carinyosa, tenia el seu xènit, té el seu que el té. Per a mi el meu germà és la persona que més vull d'aquest món. És sempre que m'ha passat alguna cosa, sempre que necessitava alguna cosa, sempre està ahí. La meva germana és molt amable, molt generosa, molt simpàtica, és molt graciosa, i sempre se fica algo en ment, sempre va per ell, fins que ho aconsegueix. I tenim molta sort tots per tindre-la al costat. Així n'he d'afició compartida un poc, el que fem a voltes és cuinar, perquè ella també ha tingut molta afició a cuinar sempre. Ara s'ha igualitzat un poc més, perquè el tema dels estudis. En companyia de ma tia feia molta reposteria, i com veia que m'agradava molt, ma tia va decidir regalar-me classes de cuina en València. I vaig estar alguns anys fent classes de cuina, em vaig presentar a diversos concursos, a Masterchef Junior. Jo, quan vaig néixer, la meva germana tenia 6 anys, llavors em portem 6 anys. I quan érem xicotets, jugàvem molt, en moltíssimes coses, se disfressàvem i fèiem bromes als pares i de tot. I som tots falleros, però ella pareix que ho visca en un poquet més que els demés. Besamos como los franceses, nos damos 3 besos, porque decimos, tú y yo, Mar, somos francesas. Y nos besamos como los franceses, nos damos 3 besitos y ya. A mi m'agrada molt pintar coses més realistes, encara que de vez en cuando sempre intento provar coses noves. Sempre m'ha agradat molt la medicina, l'ajudar a la gent, tot el relacionat amb les malalties, el cos humà. Supergarinyosa en tots i en especial un poc en sa abuela també. No me olvido de mi Sergi,
Mi Sergi es un campeón y yo lo quiero muchísimo y él me quiere también mucho a mí. Ahora se ayuden más, se parlen más las cosas, continúen fent les mateixes bobades de siempre. Pues yo a Mar li desitge que se ho passe molt bé, que ho disfrute, porque es una cosa que ho va viure una volta i que ho disfrute molt, que se ho passe super bé. Yo, ay, mira, ya quiero ser la madre de las fiestas. Digo, pues estoy contentísima y el traje te lo paga la Yaya. Yo desitge que per aquestes festes que se ho passe molt bé, que disfruten i que vagin a tot. Un fort aplaudiment per a rebre en l'escenari a la senyoreta Mar Benet Ferrer en representació de l'Associació de Jubilats i Pensionistes que puja a l'escenari acompanyada de son pare, Sergio Benet Hernández. Pero os pares también, ¿eh? Sí, Sergio acompanya a Mar al seu lloc. A molta cura per les escales, però hi ha espai suficient per a pujar amb comoditat. Un bes també, clar que sí. Com es nota l'amor de pare, eh? Un aplaudiment per a Sergio. I seguim vestint de gala aquest escenari de les festes d'Almussafes 2023, coneixent a la tercera dama de la nit amb el següent muntatge audiovisual. Per a mi ser d'Almussafes és tot un orgull, perquè jo estic molt contenta i molt orgullosa d'on provinc. Tota la meva infància l'he passat així, tota la meva vida l'he passat així, els meus pares també són d'Almussafes. Nosaltres mai en cap moment volíem saber quin sexe tenia el nostre bebè i va ser quan va néixer, quan descobrirem que teníem pensat dos noms i, evidentment, quan va néixer, doncs la vam dir a Andrea. Estàvem esperant-la, doncs, mon pare, ma mare i jo, amb els braços aguats i res, vingué una xiqueta i encantats de la vida. Andrea ha sigut un bebè molt alegre, molt inquieta, curiosa contínuament. Andrea i jo se portem un any, però com Sales és un any, això ha fet que tinguem millor relació, perquè com més o menys som de la mateixa edat. Andrea és una xiqueta molt viva, molt participativa, molt valenta, li agrada estar en tots els llocs. Soc prou independent, perquè m'agrada fer un munt de coses, no depender de ningú. Surf. Senderisme o muntanyisme o ràpid, bueno, doncs em tinc que buscar perquè li agrada tot i sempre vol participar i estar en companyia. Al igual que ma mare i ma tia i molta gent de la meva família, han sigut dames i sempre m'han estat recordant quan han sigut festes del poble d'ans anteriors. Mira, nosaltres també érem dames, igual que elles, tu algun dia també seràs. Li dic que quan jo vaig ser dama m'ho passi molt bé perquè sempre m'agraden molt les festes d'Almussafes i vull que ella les disfruti igual. També l'hem sigut tant jo, vaig ser dama del 94, ja farà, no fa 30 anys, però 29.
Enguany tinc la sort també d'estar així en les festes del poble perquè penso que les disfrutarà moltíssim i m'alegrarà moltíssim veure-la tan contenta. Jo estic desitjant que plegui, per exemple, el ball de gala perquè me pareix molt bonic, me pareix tot molt perfectet i també m'agradaria que plegara el dia de les albaes. La tia Caldosa va a tots els puestos on faig falta. La relació que tinc amb la meva família i els meus cosins, sobretot, sempre hem estat junts des de ben xicotets. Andrea i jo, tot i que som cosines germanes, jo també la considero com una amiga. És una persona amb molta iniciativa i la veritat el que més m'agrada d'ella és que és una bona persona. Andrea, pues que se ho passe molt bé i que complisca en tots els actes de la millor manera que puga. Desitjaria que els veïns del Musafes en festes disfrutaren, al igual que nosaltres anem a disfrutar de les festes, que al final són uns més, que gràcies a ells es dona peu a la festa i que sense ells el Musafes no és festa. És el moment de rebre en l'escenari a la senyoreta Andrea Pedrón Sabater, representant a l'associació ASAJA, acompanyada de sa abuelo i president de l'entitat, Salvador Sabater Alepuz. Guapíssima i Salvador està orgullosíssim de poder pujar a l'escenari a la seua neta. Maria li imposa la banda, Andrea, i l'alcalde li fa entrega del ram de flors. I com no, deixem constància gràfica amb aquesta fotografia. Andrea ja va al seu lloc. Salvador l'acompanya. Perfecte, Salvador. Un aplaudiment per a este abuelo. Que està vivint una nit inoblidable, clar que sí. Diu que el vaig afrontar. No, no, no. Acomiadem a Salvador amb un fort aplaudiment. I continuem completant aquesta jove i entusiasta fotografia de família de la nostra cor d'honor amb la següent dama. Musafes sempre he estat super a gust en tota la gent, en totes les meves amigues de la meva quinta, que al final són les dames també. Estava enamorada de su pueblo, siempre me dice que ella quiere vivir aquí toda su vida y siempre me ha incluido en todo lo de su pueblo, en todas las fiestas, en las paellas y ya llevaba un tiempo diciéndome que julio era muy importante para su pueblo por todo este tema y cuando me dijo que este año iba a ser dama pues siempre me lo hizo con muchísima emoción y que estaba muy contenta. No es un poble en el que vaches i, no sé, sempre estan fent algo, sempre n'hi ha activitats, pues, n'hi ha activitats per tot el món, per xiquets, per adolescents, per majors, per adults, n'hi ha de tot. Entonces, com n'hi ha de tot, pues, tots estem contents, cada uno en el seu puesto, en la seva gent i en el que vol fer. Que està molt desitjada, perquè la veritat és que teníem molta il·lusió i quan ens diguen que era una xiqueta, vamos, jo ja ho notava, no sé per què, ja notava que tenia que ser una xiqueta, perquè jo volia una xiqueta. I una niña, pues, muy bonita, muy dulce, y para su abuela es todo.
pues la meva relació amb la família és super íntima i no sé, super bonica, perquè al fi i al cap estem sempre junts, tots els diumenges anem a dinar tots junts. La trobe una des de ben xicoteta molt madura i molt que sap estar en cada lloc. És una chiquilla que se hace de querer. La gimnàsia sobretot ha sigut una gran part inicial que ha ocupat tota la meva infància i tot el meu temps, sempre. El modelatge pues, també vaig començar de xicoteta i també pues, ma mare, eixent de l'institut, venia en el dinar fet i me deia Tania, sal que nos vamos para Madrid, tienes que aprenderte este guión. I jo en el cotxe me l'aprenia, anàvem a fer el càsting i tornàvem. I el dia següent, pues, a l'institut. Siempre intenta que estés bien. Aparte es una persona que yo admiro mucho, que es muy responsable, muy constante con lo que hace. Siempre está ocupada porque hace gimnasia, estudia y aún así siempre saca tiempo para estar contigo y hacerte sentir muy bien. Le deseo todo lo mejor. Todo lo mejor. Porque se lo merece también. Es muy trabajadora y muy cariñosa. Molta il·lusió, moltíssima alegria. Aquestes festes les estem desitjant, vamos, però que molt, molt. Disfruto mucho como que sean como ella se espera, sobre todo, que seguro que los van a ser, y que lo viva como ella sabe vivirlo todo, que siempre muy intensa, todo muy intensamente. A tot el poble, perquè són els que van a participar, i després, pues, molt important també a la meva família, al meu acompanyant, que va estar ahí al meu costat sempre patint en mi, i als meus amics, que al final són la família que jo trie. I ara sí, rebem amb un fort aplaudiment a la senyoreta Tania Lázaro Martínez, representant del Club Esportiu Gimnàstica Almussafes, que puja a l'escenari acompanyada del seu abuelo, Virginio Martínez González. Orgullós, clar que sí, que porta també a la seva neta a l'escenari. Una experiència única per als pares i també per als iaios. Posició de banda, ram i fotografia. I Virginio acompanya a Tania al seu lloc. Nosaltres l'acomiadem amb un fort aplaudiment. I continuem presentant a dames de la Cort d'Honor i una altra simpàtica jove es dona a conèixer públicament en el següent vídeo. Me considero almussafera porque a mí este poble m'agrada molt desde toda la vida. Marta era, la buscaba molt. Yo tenía molt de desig de tindre una chiqueta y estaba estar súper feliz y súper contenta en el moment me vaig enterar, vamos. Yo recordé que era una chiqueta que era molt curiosa, molt xuarrina, li agradava molt disfressar-se. Ha sigut molt simpàtica. Allà on anava sempre saludava a tots, sense parlar, sense parlar ja anava saludant ja a tot el món. Vaig tindre pues, el meu germà, que li diuen Jordi, i la relació amb el meu germà sempre ha sigut molt bona. Tan bons xiquets, que un o l'altre se callaven dir, maig, no faig ruïdo, que la mama està dormint. Quan vaig tindre jo 13 anys,
pues, pues va arribar la notícia de que Anna i Mati tenen una altra germaneta. Juguen la meva germana tots els dies a les nancis i tinc consell. Jo de menuda, pues, clar, pues, per ser la, el comboi que jo tenia, no? En ella de menuda i tal, me l'enduia a nadar. O sea, anàvem les dos i l'ensenyava jo a nadar. De fet, ella sí, té alguna foto que anàvem i me l'emportava a la piscina i tinguérem una temporadeta que anàvem les dues juntetes. Jo feia ball quan tindria uns 8 anys o una cosa així. I m'agradava molt, la veritat. He sigut fallera i soc, a dia d'avui, també fallera, des de que tindria 7 anys, també, de la falla de la Torre. La meva germana és molt lista i guapa. Sí que té les idees clares, els deberes, i sap el que vol. Entonces, jo el que sí que m'agradaria és que, bueno, què li vaig a dir? Si jo ja veig que té el cap sentat, no li puc dir més, tampoc. Seria que fora molt feliç i que fera el que més li agrada ja, que per cert està intentant-ho, i m'agradaria pues, que fora constant i ho traguera avant, perquè seria el més feliç que me faria a mi i ella també ho seria. Festes d'enguany li les dedicaria sobretot a ma abuela, perquè en part jo he volgut ser dama per ella, perquè a ella també li agradava molt. Estic emocionada perquè la meva germana se va vestir de princesa. A les festes de 2023 li demane pues, que no s'acaben tan ràpid, que passin un poc més espatllet i que les puga disfrutar molt bé i molt ben acompanyada. Donem una calorosa benvinguda a l'escenari a la senyoreta Marta Lerma Sánchez, representant a la Junta Local Lluita contra el Càncer, que puja a l'escenari acompanyada de Jordi Iborra Baltasar. Compartir una experiència única, viure les festes totes juntes, representant a tot el poble d'Almussafes. Jordi acompanya a Marta al seu lloc. Acomiadem a Jordi amb un fort aplaudiment. Continuem rebent a les nostres dames de la Cort d'Honor d'enguany. Esteu preparats i preparades per a gaudir del següent muntatge audiovisual? Devoré tots els anys que veies a les dames així d'altres anys. Lo bé que se ho passaven. I que enguany te toqui a tu, jo crec que de les ganes que tinc, la emoció, no puc explicar-la. Ja va néixer ella, tan xicoteta, tan... I és que és un bombonet, és un bombonet. I de sorpresa, d'eixos de caramel o que porten, de sorpresa. No sabíem el que vendria, i això va ser un poc... No, què serà, no? Xiqueta o xiqueta. I vingué Anna. Aleshores, bueno, bé, una alegria i la veritat que molt bé. En casa, dos xiquetes, jo el rei de la casa. A
Anna no li agradava que li pegaren besos. I quan s'adormia, jo m'arrimava al seu quarto i hasta que la despertava estava ahí pegant-li besos hasta que me renegava i me tirava del seu quarto. És una meravella de persona. Té un cor com una catedral, molt amiga dels seus amics, és veritat. Té que dir-te algo que ho diu i això, bueno, la fa... és com ell, no? És a dir, per lo bo i per lo ruïn. Fent la reposteria, parem, TikTok, a ballar, doncs imagina-t'ho. Això és el dia a dia d'Anna. Ella és aixina. Això és especial per aquestes cosetes. La familiaritat que hi ha en este poble, jo no l'he vist mai en ningú altre. I el bonic que és, per mi no té paraules tot el que fan ací. Compartir durant molt de temps una afició, que és el bàsquet, i això també ha ajudat molt a tindre una relació més forta. Mon pare també jugava a bàsquet en l'equip d'Almussafes, i jo tots els dies anava. I a poquet el meu nivell anava millorant. I farà un parell d'anys me fitxaren en el València. Ella és molt decidida i per mi que haig après unes decisions que actualment les dones en què estem combatint, per mi Anna que prengués aquestes decisions era d'admirar. N'hi ha un dia de nit que se n'anem a vestir les dues juntes. I per mi la veritat que és molt especial poder disfrutar en guany de dama amb la meva germana Clarissa. Bé, no m'ho estic ni plantejant. Quan arriba el moment, passa el que passa. Jo li desitjo que se ho passi bé, perquè al final passa molt ràpid. No és com ser clavariesa, que és tot l'any i vas visquent coses a cada moment, sinó que demà és les festes i ja està. La paraula és disfruteu, viviu. Viviu a tope, al 100%. Jo li les dedicaria a tots, a tots. A part de la meva família, sobretot a ma mare, que s'ho està currant molt, li dedicaria a les meves iaies, a la meva iaia Carmen i a la meva iaia Amparín. També li dedico a la nostra reina, que millor no va poder fer. Un fort aplaudiment per a la senyoreta Anna Capellino Sabater, representant a la penya valencianista, que puja a l'escenari acompanyada de son pare, Toni Capellino Marí. Se volen, Un grup fantàstic, la reina i les dames de la Cort d'Honor. Molta familiaritat, molta emoció compartida. I fotografia de família per a no oblidar mai aquest instant, aquest moment. Toni acompanya a Anna al seu lloc. Que és el rei de la casa, ho ha dit ell, no ho dic jo. No, tu no te pots quedar, Toni. Un fort aplaudiment per a ell. I finalitzem la presentació de les joves que enguany integren l'acord d'honor de les festes amb la següent dama. El que més m'agrada del Almussafes, jo diria que és la gent. La gent fa molt de comboi, tant en falles, que així se viuen amb molta il·lusió, i les festes. Sobretot n'hi ha molt de comboi de festes i tenim moltíssimes ganes sempre que arriben les festes del Almussafes. Sempre ha sigut molt bona xiqueta, sempre. L'altra la duia així com un xoguet, punta, va i tal, s'entretenia molt. Jo i ara se duguem uns 14 mesos, més o menys,
I sempre hem estat juntes des de xicotetes i, pues, érem meves germanes, també érem molt amigues. És molt treballadora, és complidora, molt amiga de les seues amigues. El meu somni és que se compliren tots els meus propòsits que tinc, tant per a l'acadèmic com per a lo personal. Que és el tesó i l'estar el dia a dia i la perseverància que té en totes les coses que ella intenta fer, per supost. I sol anar molta amistat ja amb mon pare, perquè ell m'ha inculcat el ser valencianista, al fi i al cap. Quan érem xicotetes, jugàvem sobretot a ser sirenetes, perquè ens encantava anar a la playa, teníem el xalet en la piscina, estàvem tot el dia clavades en l'aigua. Hem anat a classes de dibuix, les que ma mare no sap, però les pelàvem, perquè no ens agradava. I ha tingut pintura. Aquesta se pensa que no sabia que no anaven, però sí que ho sabia. Perdona. Començar fent moltíssimes extraescolars, en la meva germana, sobretot, però la que més destacaria és el ball, el hip-hop. Estàvem 7 o 8 anys, per lo menos, els últims, els quals anàrem a competició. Este any les festes van a ser molt diferents en ma casa, perquè les dues som una esclavariesa, jo i la meva germana Dama. Ens ha vingut tot en un muntó. I a ma mare, pues, jo crec que és la més paga de totes, sobretot la meva iaia, també, la més paga. Tanto ha sigut un poc de locura, hasta ara, perquè, claro, es començava la clavariesa, menys mal que ha vingut un alto, i ara has començat la Dama. Se'l coincidixen dos vegades, si no m'enganye, una o dos vegades, les dues juntes. És molt d'orgull per a pujar-la, perquè és un orgull, i, no sé, esperant el dia, calcule que passarem molta calor, aquest dia, però bueno, n'hi ha que passar-lo i disfrutar-lo, sobretot, i ja està. Jo la meva filla li desitjo a les dues. Sol li desitjo una cosa, a les dues. Lo millor. Jo, aquestes festes de 2023, li les dedico sobretot a la meva família, que fa tot això possible, a la Cort d'Honor i a la Reina, per supost, que anem a gaudir un muntó d'aquestes festes, a Clavaries i Ciclavaris, ja que la meva germana forma part del grup, i sobretot a la gent d'Almussafes, perquè este any tu eres la festa. Este any tu eres la festa, i ara sí que anem a rebre en l'escenari amb un fort aplaudiment a la senyoreta Nayara Artola Domínguez, representant al Club de Pilota Valenciana, que puja a l'escenari acompanyada de son pare, Arturo Artola Rovira. Anaves a pujar-la a l'escenari. Arturo acompanya Nayara allà, al seu lloc. Un aplaudiment per Arturo. Ja amb l'acord d'honor al complet, cada dama en el seu lloc, tots els anys toca escoltar a la reina, i enguany també. Però jo abans, que vull que Maria s'acosti,
Vull que li dediqueu un aplaudiment molt especial a Maria. Ahir va anar a urgències perquè estava en vora 39 de febre. Està medicada, està en febre i ha complit com una gran campiona. I ella és la que va intentar llegir el discurs, si pot, i jo vaig estar així apoyant-la. Bona nit a tots i a totes, autoritats, veïnes i veïns, familiars i dames, i sobretot acompanyants. Agraeix la vostra presència a aquest acte en el qual les dames de les festes d'aquest any ens presentem. En concret, volia agrair a unes persones molt especials. Anem a començar pels meus amics, els quals alguns han crescut junts. Altres persones a les quals volia agrair el que jo estigués ací avui present és a la meva associació, en la qual porto des dels 6 anys. Vaig a continuar donant l'agraïment amb unes xiquetes que no poden faltar aquesta nit. Elles són les que m'acompanyaran en totes les aventures que ens té esperat aquest juliol. Són les dames d'enguany, les quals no he pogut tindre més sort de poder compartir aquesta aventura amb elles. Després hi ha uns xics, que no em vaig oblidar d'ells. Ells són els acompanyants, que van acompanyar durant tots els actes d'aquestes festes. I són els nostres companys d'aventura. I com no, no me puc oblidar de la meva gran família, la qual ha estat al meu costat, apoyant-me en tot moment, guiant-me en cada camí que he fet durant la meva vida i fent-me que tot sigui més fàcil. Per últim, gràcies per donar-me aquesta oportunitat. Que tingueu unes molt bones festes i passeu-vos-ho molt bé. I recordeu, vosaltres sou la festa. Bona nit i moltes gràcies. Moltes gràcies, com no. L'alcalde va acompanyar a Maria al seu lloc, a la presidència d'aquest escenari, perquè a continuació el president de la corporació ens va brindar la seva salutació i benvinguda a les festes d'aquest any 2023. Reina de les festes i cor d'honor, autoritats locals, alcaldessa de Benifaió i regidora, representants d'associacions, il·lustres convidats, veïns i veïnes, molt bona nit. Avui estem gaudint de l'acte per excel·lència de les nostres festes, de la nit de la proclamació oficial de la nostra regina de les festes i la seva cor d'honor, una gala oficial amb la qual donem la benvinguda a les festes patronals de l'any 2023. Un moment de celebració i alegria que ens unís com a comunitat i com a poble. El nostre calendari festiu ens permet honorar i venerar els nostres patrons, Sant Bartomeu i la Santíssima Creu, així com compartir moments únics i inoblidables amb familiars, amics i amigues i veïns i veïnes. És una oportunitat per reconèixer la nostra història, la nostra cultura, les nostres arrels i tradicions i també la nostra projecció de futur. Durant aquests dies de festa tenim una programació plena d'activitats per a tots els gustos i edats. Des de les processons i els actes religiosos fins als concerts, les actuacions de música i ball, els campionats esportius, els espectacles pirotècnics, les festes gastronòmiques i un llarg, etcètera. I és que cada any treballem per oferir una experiència única que recorde que les nostres festes són especials i inigualables. Vos desitges que se sumeu i participeu en l'extensa agenda dissenyada des de la regidoria de festes amb l'activa participació de l'ampli teixit associatiu local, pensat un any més en tots els col·lectius. Ens resten 4 setmanes de celebracions. Aprofite, com no, la meva intervenció per a felicitar públicament en nom de tota la Corporació Municipal a Maria Baldoví Navarro, que aquesta nit ha sigut coronada reina de les festes 2023, i a les 7 dames que conformen la seva cor d'honor: Blanca, Mar, Andrea, Tània, Marta, Anna i Nayara. Un grup de jovens excel·lent
que estic segur va enriquir les nostres festes. A Marina Javaloya Siborra, la nostra reina de les festes 2022, agrair-li la responsabilitat, professionalitat i simpatia amb les quals ha exercit el seu càrrec durant els últims 12 mesos. Aquesta nit t'hem acomiadat públicament amb la satisfacció i l'orgull d'haver comptat amb tu com a màxima representant de les nostres festes. Resaltar així mateix els clavaris de la Divina Aurora, a les clavarieses de la Divina Pastora i a la cofraria de la Santíssima Creu, associacions que juguen un paper essencial en les nostres festes, contribuint a la seva continuïtat i demostrant una gran responsabilitat en l'organització de totes les activitats que conformen els seus dies grans. Gràcies per enriquir les nostres festes, gràcies per fer-ho possible. Un any més celebrem en l'espírit de la nostra comunitat i la nostra fortalesa com a poble. Us anima a gaudir de cada moment, a passar temps amb les vostres famílies i amics, a connectar amb els altres i a crear moments especials i únics. Eixiu, compartiu, sentiu, relacioneu-se i viviu les festes, perquè sou vosaltres, els veïns i veïnes, que les feu possibles. Moltíssimes gràcies, molt bona nit i que visca el Musafes. Acomiadem ja al senyor alcalde, perquè en aquests moments, lògicament, hem d'escoltar l'himne del Musafes. Thank you.
Passem seguidament a acomiadar a les 7 dames de l'acord d'honor d'aquest any, les quals van a baixar de l'escenari amb els seus acompanyants. Per la falla, la torre, Blanca Fuentes Albors. Presentació de l'Associació de Jubilats i Pensionistes, Mar Benet Ferrer. Associació Ava Asaja, Andrea Pedrón Sabater. Del Club Esportiu Gimnàstica Almussafes, Tània Lázaro Martínez. Junta local lluita contra el càncer, Marta Lerma Sánchez. Estem salvant molt bé les baixades de l'escenari, que són complicades. Amb estratges llargs. En representació de la penya valencianista, Anna Capellino Sabater. Ben merescut per a tots. I representant al Club de Pilota Valenciana, Nayara Artola Domínguez. Se'n resta acomiadar a la nostra reina de les festes 2023, a la que no podem deixar de felicitar per aquest càrrec que acaba d'encetar i que va ostentar al llarg de tot l'any. Per a despedir a la nostra reina, demanem la presència del seu pare, Vicente Baldoví Ferrer. Aplaudiment per als dos. I ara sí que hem arribat a la fi d'aquest acte oficial, aquesta gala de proclamació de la reina de les festes i de les dames de la seua cor d'honor.
tan sols en resta desitjar de nou que tant la reina com tota la seva cort d'honor gaudisquen plenament de les festes de 2023, unes festes que de segur van a ser inoblidables, ja que estan carregades de propostes per a tots els públics, per a tots els públics grans i menuts, i anem a poder disfrutar d'elles fins el pròxim 26 de juliol. Encara ens queden unes quantes setmanes per davant. Anem a clausurar aquesta gala de proclamació agraint-los, com no, la presència. Som prop de 600 persones en aquesta zona central i moltes més al voltant d'aquest pati, i convidant-los a participar, com no, en el calendari festiu en el qual ens trobem immersos, i conforme he comentat, encara ens queden unes 3 setmanes per davant. A continuació, el que anem a fer és gaudir d'un musical molt especial, un espectacle que ens presenta la Falla Primitiva d'Almussafes. Mamma Mia arriba carregat d'art i d'un repartiment de luxe, tots ells veïns i veïnes d'Almussafes, fallers i falleres, que van entregar-ho tot en aquest escenari. Durant un poc més d'una hora, prepareu-se per a gaudir d'una posada en escena realment espectacular, amb la qual anem a posar i ser passador d'or a la velada festiva d'aquesta nit, com no. Però abans ja sabeu que requerim d'uns minuts, uns 15 minuts aproximadament, per a desmuntar tots aquests elements de l'escenari amb els quals hem pogut celebrar aquesta gala de presentació, i també per a ubicar aquest atrezzo necessari per a donar inici a l'actuació musical. Ara ja, per a concloure, tan sols desitjar-vos a totes i a tots que gaudiu de la resta de la velada que encara tenim per davant, i que enguany, aquest 2023, tinguem les millors festes. Ja acabe. Viu-les i estima-les, perquè aquest 2023 tu eres la festa.